Perquè amb tot el que ha passat encara hem rigut prou, ens hem entretingut, hem gaudit de la bona música, de la teva música RAC 105 i hem descobert habitatges extraordinaris, perquè ara per últim cop aquesta temporada ens infiltrem a l'habitatge d'una de les persones més famoses del planeta. Descobrim tots els secrets de les residències de les celebritats a Ramoneda d'Estar per Casa. I avui anem a casa de Jennifer López. Això és el timbre de la porta, eh? Sí, senyor. Bé, sabeu per què he esperat a portar-vos a casa de la Jennifer López a l'últim dia? Clar, normalment, per l'últim dia ens guardem les coses especials, Sí. no? I avui arriba Jennifer López a Ramoneda d'Estar per Casa. Ja us ho confesso ara, és la meva casa favorita. O sigui, quan surti d'aquí me'n vaig cap allà. Per Ja us ho què? dic. Què té? Mira, és que m'encanta i ja ho anireu descobrint a poc a poc. A veure, aquesta diva viu a Los Angeles, en un barri que em sembla que us sonarà una mica. Bel Air. Hosti! Sí, O tant. sigui, existeix de veritat, Bel Air? No Sí, és sí, un sí. invent del príncipe D. No, existeix de veritat, que és el famós, la sèrie de televisió El príncep de Bel Air. Ells hi viuen des del 2016, per bé que el matrimoni té una vintena de cases i propietats, eh? Sí. Una vintena. De fet, en el barri els coneixen com els Núñez i Navarro de Bel Air. Es veu. Entrant en aquesta casa descobrim que Jennifer López té una gran capacitat com a dona de negocis. De veritat que ara al·lucinareu. La casa va sortir a la venda per 40 milions de dòlars i la tia va anar regatejant dient, bueno, mira, és que som una família treballadora, que tenim uns crios i tal, i al final la va pagar per 28 milions. Carai, una bona rebaixa de 12 milions, eh? Home, i tant. Jo només amb el que no va pagar ja em jubilo. Saps què vull dir-te? Bé, la casa en qüestió, 1.300 metres quadrats, 7 dormitoris dobles i 13 lavabos. Bé. Home, ràtio doblant lavabo per habitació, eh? Gairebé 2 lavabos per habitació. Està bé, això, eh? Jo veig un problema en aquestes xifres. O sigui, si les habitacions estan plenes, 7 dobles, són 14 persones. Sí. Amb 13 lavabos hi ha algú que no fa pipí. Clar, Ai, no. si els agafa un apretón simultani a tots els residents de la casa, hi ha algú que ha d'anar al jardí. Si s'indigesten, clar. O una gibrelleta. Que... També, un orinalet. Bé, a part de l'edifici on viu la família, la J-Lo té 2 cases annexes que són interessantíssimes. Una és la casa dels convidats, que és una cosa... La gent... A Bel Air hi ha casa de convidat. Entens? Sí, la casa de los invitados, i tant, Exacte. clar. I atenció, hi ha una altra casa que ella ha reconvertit en estudi de gravació, un estudi per assajos i el despatxo. El despatxo de la Jennifer López. Sí, per senyor. fer la seva gestió i els seus negocis. Molt bé, i És les a dir- push-ups aquestes que fa. Sí, exacte. Jennifer López té la feina a casa, podríem dir que també teletreballa, ella, eh? Segur que sí, home. Tornant a la casa, també podem trobar una sala de massatges, que això és fantàstic, de veritat és de jefa total, un cinema per 30 persones, amb una cosa que sincerament no m'agrada. O sigui, no té butaca de cinema, té sofàs. Sí, se l'ha customitzat massa. Sí, oi que Són això uns sofàs grans que es veuen còmodes, però no són butaques de cine. I si I- tens un cine a casa, cony, fota't unes butaques xules. Ah, home, i a més, amb unes taules supletòries, que jo personalment penso que per menjar durant la pel·lícula no és còmode i embrutes el sofà. Sembla una sala d'esdeveniments nocturns, saps? Sí. Sembla el soterrani, una mica. Del paral·lel. Sí. Sí. Bé, però anem al detall que més m'ha flipat, i per això és la meva casa favorita d'aquesta temporada. Ella té un jardí descomunal que, de fet, és tan gran que em sembla que no l'ha vist mai tot. Sí, saps? no. Però, de fet, mireu si és gran. El que us diré ara no és broma, eh? A veure. El pati de casa de Jennifer López té un amfiteatre Mare de Déu, senyor. amb una capacitat per més de 100 persones i que s'està parlant de muntar el festival grec de l'any que ve. Ai, escolta, ara l'estic veient i sembla la zona aquella de PortAventura on fan espectacles amb lloros. És veritat. Sí. És una mica aquest estil, perquè ho té tot molt com si fos al mig de la selva. És preciosa la casa i té moltes palmeres i tot això, i la sensació és que estàs al costat del Tutuki Splash. Exacte. Bé, que no el tingui i no ho sàpiga, perquè és tan gran aquest jardí. Bé, ja per acabar, el príncep de Bel Air, tothom sap que era Will Smith, però la reina de Bel Air ha quedat clar que és Jennifer López. Sens dubte, avui hem passat per la casa d'aquesta reina del pop llatí, amb Ramoneda d'Estar per Casa. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí a RAC 105.